Bueno, i per la setmana de Sant Josep farem crema catalana, val? Que és lo típic per Sant Josep, fer crema catalana. I per fer crema catalana necessitem 1 litre de llet fresca. Compreu-la fresca, que en el supermercat ja n'hi ha, a la nevera, val? 1 litre. Necessitaré 2 cullerades de midó. Midó també ho venen al supermercat, eh? 2 cullerades soperes, eh? Una pell de llimona i un canó o dos de canyella. Jo n'hi posaré 2 trossos. I mitja dotzena d'ous, d'acord? Després també 200 grams de sucre pesats, eh? I ara començarem. Primer de tot, faré 6 iemes d'ou, eh? No 6 ous, 6 iemes d'ous. És una recepta molt fàcil, eh? Només es tracta de cuidar els passos i ja està, eh? Un, tenia bé sofrit, és igual, no aprofitaré tampoc. No faré la truita avorrida de les clares. Si la llet és fresca, els ous, si podeu, que siguin ben frescos, eh? Tot té un valor, d'acord? Bueno, ara ja tinc els 6 ous aquí. Ara agafaré una llimona, una pell de llimona. Primer renteu la llimona, la pell, d'acord? D'una llimona. És típic per Sant Josep fer crema, una pell de llimona. 200 grams de sucre. Una altra cosa. La llet ja hi tiro, va? Llet fresca. Una altra cosa. Ara hi tiraré un tros i un altre tros de canyella. I ara 2 cullerades generoses de midó. Una i dues. Jo sé la mida amb el midó perquè em va bé. Val? I ara de què es tracta? Ara es tracta de posar-lo al foc així i remenar-ho, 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 però no deixar-ho bullir, d'acord? Ara ja engego el foc, barrejo tot bé i sempre remenar la mateixa direcció. Poso un foc mitjà una mica alt i així em vaig remenant. Bueno, remenant, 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 sempre la mateixa direcció i ara ja està, eh? No la deixeu bullir, d'acord? Mireu, la pell de llimona, la canyella, tot. I ara ja la posaré en els tassons on va la crema. Va? Trauré això. I apa. Llavors també la cremarem. Primer la deixarem refredar una mica i després la cremarem. Amb sucre per sobre. Per Sant Josep, crema catalana. Aviam, aviam. Doncs ara esperarem que es refredi una mica i la cremarem. Bueno, ara tiro el sucre
Veieu? Ho faig. I aquest sucre el cremaré, d'acord? Tinc una pistola, que sembla que soldi, i ho cremaré. Ara, a cremar. Veieu? Fer una mica d'aquest xuclet que tenim, que va molt bé per això i per moltes coses. Ja està cremada. He fet aquests i després he fet aquests petitons, val? I ara portaré... un parell cap aquí. Veieu? Crema catalana. Per Sant Josep, crema catalana. Val? Quan ho feu vosaltres, tant no la cremeu, val? D'acord? I llavors, per la nevera i això, ja teniu un bon postre. Ho acompanyeu amb unes galetes que siguin de qualitat i a vivir!